Peus. I més peus. Peus de colors. Peus que tenen cames. Cames que tenen cos. Cos que té cap. Cap que té ulls. Ulls que busquen un objectiu, un repte. Perquè tots ells han llançat un missatge en una botella des d'una illa anomenada Gandia. I la mar és la carretera, els quilòmetres que separen de la seva il·lusió. Acabar-la, fer-la, vindre, fer-la, disfrutar i acabar-la. Pues llavors sí podia baixar d'una hora 25, això és el que tinc previst, veurem. El meu objectiu és acabar-la encara que siga caminant. Para la media maratón, acabar una distancia tan larga descalzo, que todavía no he hecho distancias tan largas corriendo descalzo. Ninguno corro por afición y me gustaría acabar pues con dignidad simplemente. Intentaré fer-ho en hora 35, perquè jo ja soc majoret, ja tengo 35 i jo crec que ho tindré ja. El meu objectiu és donar a conèixer aquesta malaltia que té la meva filla, única en Espanya, perquè no n'hi ha estudis i no se sap molt sobre ella. Entonces el que vull és que la gent conega aquesta malaltia. Ese és el meu objectiu. I a partir d'ahí, pues, a veure si n'hi ha algun metge o algú que vulgui estudiar aquesta malaltia. Això el que volem és que la gent ho conega, això, perquè ens puguen ajudar en alguna cosa. I cal lluitar contra un temps que et persegueix, perquè vols millorar, perquè vols ser el protagonista del teu somni, en el que tu, i tan sols tu, ets el campió de la teva casa, de la teva família. Ets el superheroi dels contes del teu fill i de la teva filla, i a més, en la teua terra, en la teua ciutat. Perquè la mitja marató de Gandia et dona un bitllet cap al cel amb un recorregut ple d'històries de fades on, per suposat, tots sou els reis, els bons d'una pel·lícula on us supereu a vosaltres mateixos. Però perquè tot això es faci realitat, primer hauries de conèixer millor el teu cos. És una prova de, diguem, el rendiment. Tu estàs portant el cos a un tope en el que tu tens que tindre una preparació muscular, ja no d'entrenament, sinó tens que tindre una base nutricional important, on l'alimentació forma un paper molt important. I saber que les lesions són part del joc i que paraules com recuperació i descans han d'estar dins del teu nou diccionari. La paraula recuperació és la base de tota lesió. Si tu no prens seriosament la teva recuperació, vas a caure en un mal de repetició. La paraula descans, sobretot, ja no descans físic, descans mental, és molt important per a que el cos reprograme la informació que tu li has llevat al tindre una lesió. El cos s'ha col·locat en una alerta màxima, les defenses del cos, les inflamacions, el dolor, tot això són alarmes que el cos té per a dir-nos para. Si a tu el fa mal algo, el cos està dient-te para. I una vegada que el teu cos i tu us heu sincerat l'un amb l'altre, comença l'entrenament. El més important seria adquirir una bona base aeròbica que es aconsegueix a base de rodatges lentos. Això tindria que constituir un 90% aproximadament del quilometratge setmanal. I sobre aquesta base aeròbica també es construeix una base de força que moltes vegades també oblida el corredor popular perquè no tot és córrer. També és molt important tindre una base de força que permeta més tard fer un entrenament específic. Sí, un ha de ser conscient totalment d'on està, de quin ritme ha de dur en la mitja marató, no enganyar-se perquè ha de saber perfectament, mitjançant uns tests, etc., a quin ritme d'eixir el dia de la mitja marató. Atenció. Buena sort per a tots i que disfruteu de la nostra ciutat i cada un que aconseguisca els seus objectius. El passat dia 4 de novembre, una llau d'atletes, més de 2.000 corredors procedents de 20 països i 270 clubs, amb històries personals, amb promeses que els impulsaren a volar sobre una distància de 21 quilòmetres i 97 metres, es van posar en marxa en la 18a edició de la mitja marató de Gandia. Enguany amb novetats en el recorregut que la feien més espectacular i ràpida. És el mateix circuit, únicament han llevat un tramo molt estret, que és el de la Casona, i pràcticament és el mateix, un circuit completament pla, ideal per a fer marca.
Eren les 10:30 del matí i la calor, 24 graus, una temperatura elevada més pròpia de l'estiu, era un convidat que ningú volia i que a la finalització de la prova havia de perjudicar els participants i, com no, els registres dels primers classificats. Els atletes començaren una travessia que els portaria cap a la platja. Descobrir la mar era un baló d'oxigen per a uns corredors que ja sentien en les seues cames el pes de la distància recorreguda. Els músculs ja estaven més que calfats. En la tornada, per el camí fondo, els tarongers eren el nou company. Ja quedava menys per a creuar les portes d'una ciutat que els donava una calorosa benvinguda. Hi havia molta expectació. La gent no s'ho va voler perdre. Llocs emblemàtics com Beniopa, que els conduïen fins a Benirredrà i d'aquí fins als carrers del centre històric. La meta ja es podia tocar amb la punta dels peus. Als participants amb un grup capdavanter de 5 corredors que havien imposat un gran ritme que es distanciava cada vegada més de la resta d'atletes populars que no podien seguir la cadència de la seva marxa, escoltaven les veus d'uns edificis emblemàtics que murmuraven històries de cavallers i doncelles, que mostraven l'esplendor d'una gran ciutat ducal. Ya hemos quedado poco, 3 kilómetros. L'atleta marroquí Mohamed Bouzeta entrà en solitari en la pista d'atletisme. Amb un temps d'1 hora, 8 minuts i 36 segons, creuava la línia de meta. Amb un promedi de 3 minuts i 15 segons, Bouzeta es proclamà campió. Sí, la carrera muy buena y yo salgo desde el principio con mis amigos en la cabeza y luego hasta 12 kilómetros intentar que me voy solo con mi ritmo y ahí desde ahí yo salgo y se va a tirar la carrera hasta el final. El segon classificat, el també marroquí Essemali El Housine, va fer un temps d'1 hora, 9 minuts i 39 segons.
Este circuito nuevo de este año es mejor que antes. Además, no hay viento ni nada, el día muy agradable, ¿sabes? El tercer lloc fou per a l'atleta del Safor Cafemax Félix Pont Chafet, amb un registre d'una hora 9 minuts i 55 segons. La veritat és que avui un dia per fer marques és impossible perquè anaven 6 o 7, tot el rato mirant-me a mi per deixar-me, canviant, ajudant-se i jo a canvis no ho vaig bé, jo som molt de ritme, som molt dièsel i a banda fa molta humitat i bueno, he patit, damunt l'avituallament encara estic preparant-lo per la marató però sempre me dona un poc de flato i el 15 no he pogut veure tampoc perquè anava ja mal i al final anava patint i no podia fer força, però bueno, bé, content. L'atleta d'Etiòpia, Kitshichene Kulema, guanyà en la categoria femenina amb un temps d'una hora 21 minuts i 38 segons. El llegoteig de corredors era incessant. Tots amb el seu somni sota el braç van entrar cansats, però feliços i satisfets. Havien superat un repte que es demostrava que qualsevol cosa és possible. Tan sols calia proposar-se-la. My father said what I had become. No one should be. Està present així. Meta, últim sprint. Últims metres. També s'ha explicat el calor i sobretot Outside I live sunshine. How am I forgiven? Venga, Michael! Silent without warning. La mitja marató de Gandia havia complert el seu somni principal, fer feliç a milers d'atletes anònims que eren els reis i les reines per un dia. La prova fou un èxit absolut, que demostrà una vegada més que a la capital de la Safor les coses es fan ben fetes. El millor reclam turístic que puguem haure en aquests moments és l'esport i a través de l'esport estem en el binòmi de turisme-esport, la gent ve a Gandia, coneix la ciutat, coneix la platja, traguem la marca de Gandia fora de la comunitat, a nivell nacional, inclús alguns altres anys a nivell internacional, i anem a seguir apostant per això, perquè ja podeu veure la quantitat de gent que n'hi ha i bueno, jo crec que això és un èxit. Pues bueno, esta mitja marató ha sigut un èxit, igual que estan siguent èxit tots els events deportius que estem fent en Gandia. Hem apostat fort per el deport i bueno, estem aconseguint grans èxits, que vinga gent de tota la comarca i que vinga gent també de tota Espanya. Molt content d'haver participat en la mitja marató de Gandia, és la segona vegada que participe. El recorregut jo crec que és millor que els anys anteriors, la gent també està parlant molt bé. Jo particularment molt cansat, molt agotat, però bueno, content perquè han baixat també el temps que vam fer l'any passat, han fet 1:31, que jo crec que ja és un molt bon temps. Fort aplaudiment per a ella, per a completar
l'edició número 18 de la mitja marató Ciutat de Gandia. Amb uns organitzadors com el Club de Córrer del Garbí, l'Ajuntament i amb uns 500 voluntaris, a més de la Creu Roja i Protecció Civil, i tots aquells que havien col·laborat en silenci amb el seu esforç per a que aquesta prova siga de les millors de la nostra comunitat, perdre tela no té perdó. La mitja de Gandia és esplèndida, la mitja de Gandia en el sentit d'un circuit, una organització, un club que n'hi ha darrere, uns voluntaris, la mitja de Gandia té vora a 500 voluntaris, la qual és una cosa, de vegades cada 4 corredors n'hi ha un organitzador, un voluntari, és una cosa extraordinària. I és un circuit esplèndid per a poder fer marca. Sí, ho tens tot, no? Jo crec que ve a córrer a Gandia se m'ha encantat. Jo crec que el que ens falta és que la gent ho conega, que vinga la gent, que participe. Hi ha molts punts d'animació per tot el recorregut. Jo crec que això també al corredor l'estimula per a que continuï endavant. Vam estar per la platja, per la Marjal, per Gandia. Jo crec que és un recorregut dels més bonics que es poden trobar. I, de fet, els corredors mateixa ho diuen. Jo crec que l'èxit més gran que té la mitja marató és els comentaris que fa la gent que participa. Que vinguin més gent a Gandia perquè així disfruten sempre del temps, disfruten de la platja que tenim, disfruten de nosaltres també i sabent que així en Gandia sempre seran ben acollits i que estem esperant-los en els braços oberts. És una mitja tot a nivell del mar, és plana, és un puesto per fer marca, la data també és molt bona. Animaros a venir a correrla con zapatillas, pero animaros a venir a correrla porque es muy divertida y se ve muy bonita la ciudad. És una prova que està consolidada i és una de les 3 millors de la comunitat darrere Santa Pola i València i esperem treballar igual perquè la gent continuï venint. Giesen Chou del Garbí, Conchita Barsuki del Garbí y Carmen Vidal, categoría independent. Senior femení, enhorabuena a les 3, felicidades a les 3. Entrega la responsable d'Esports de l'Ajuntament de Gandia del Partit Popular, Emi Clement, Amin Chawi i Mohamed Mohate. I us esperem l'any que ve, l'edició número 19 al 2013 i esperem que no mos falli la llum. L'any que ve ja ho saps, la mitja marató de Gandia és la teua prova. This is how I tell it. Oh, but it's long. One Sunday morning